Ara contarem el conte, un conte d'en Teo, on els nens poden aprendre a llegir. El conte es titula Quin embolic d'animals. Poden aprendre a llegir perquè està amb lletra de pal i lletra de fil, i després en lletra de fil, o sigui que va per molts nens, hi ha un ampli ventall. Pues comencem el conte. En arribar a casa li trec el collar al meu gos Puc. Collar i gos. Mira, Clara, el teu gat s'ha enfilat en una branca. Gat, branca. Vine, Musi, no espantis el colom ni els ocells. Colom, ocells. Para de bordar, Puc, el Musi no et prendrà el menjar. Bordar, menjar. Bordar és fer uau, uau, és el que fan els gossos. Ui, han entrat una sargantana i una papallona. Sargantana, papallona. Musi, si tombes la peixera, el peix es quedarà sense aigua. Peixera i peix. Porto la peixera al safareig i l'omplo d'aigua. Safareig i aigua. El Musi també ha fet caure la capsa dels meus cucs de seda. Capsa, cucs de seda. Poso la peixera al costat del test. Quin cargol més gros! Test, cargol. El Puc i el Musi juguen amb el cabdell i desfan un jersei. Cabdell, jersei. Arriba en Pere amb un conill i jo li explico el que ha passat. Pere, conill. Quines paraules he après? Safareig, sargantana, cabdell, menjar, peixera, bordar, branca, papallona, cargol. Capsa, gat, colom, Pere, jersei, collar, conill, test, aigua, peix, gos, ocells, cucs de seda. I conte contat, ja s'ha acabat. Soc en Teo és una col·lecció pensada per als nens que comencen a llegir. Els breus textos que m'acompanyen les il·lustracions, així com el tipus de lletra utilitzat, majúscula i cal·ligràfica, els ajuden a iniciar-se en aquest hàbit tan important. Les paraules seleccionades i extretes de les frases i els dibuixos que els acompanyen permeten al lector centrar-hi l'atenció i incorporar-les al seu vocabulari. A casa d'en Teo s'ha organitzat un bon embolic. El Puc, el gos i el Musi el gat no paren de moure's. Els cucs de seda, la sargantana i els ocells estan espantats, però qui ha tombat la capsa i ha desfet el jersei? Conte contat, ja s'ha acabat.